El format condicional serveix per ressaltar cel·les que compleixen una condició determinada i ens va molt bé per destacar-les visualment. Llavors, com ho fem, això? Si aquí tenim uns exemples, aquí són totes les opcions que ens ofereix el programa. Jo, per exemple, si aquí tinc dues cel·les amb dos números, ho puc aplicar a una cel·la o a diverses cel·les. Però si jo aquí tinc, per exemple, dos números, seleccionaria aquestes dues cel·les i aquí a format condicional, la primera opció que és condició, que és la que tenim aquí posada, condició, jo li puc dir que si el valor de la cel·la és igual, és menor que, és major que, o sigui, tenim totes aquestes opcions, val? Jo, per exemple, igual li dic és menor que 5, per exemple. I aquí el programa té per defecte uns estils, que ja es diuen advertència, bo, dolent, etc. D'acord? Que això ho podem canviar també. Però ara, per exemple, per anar ràpid, li diria que si el número és menor que 5, posés advertència. Val? És aquest format d'aquí, d'acord. Jo aquí, ara aquestes dues cel·les ja estan formatades, i ara aquí si posés un 5, no me'l marcaria en vermell. Un cop tenim aplicat un format condicional amb unes cel·les, no cal que vagi un altre cop a format condicional, sinó que amb el botó dret del ratolí, seleccionant-les, ja m'apareix aquí en el menú contextual formatació condicional. Clico aquí i podria canviar el tipus de format, per exemple aquest. El programa ens deixa modificar els estils. A part dels estils predeterminats, que són aquests d'aquí que ja hem vist, podem clicar aquí i crear un estil nou. També ho podem fer des de la barra lateral, aquesta icona d'aquí és estils. Llavors, hi ha uns quants estils que amb el botó dret del ratolí els podríem modificar. I per crear-ne, amb el botó dret aquí modificar, i per crear-ne de nous, faig un clic aquí i m'apareix el quadre de diàleg on li puc posar el nom. Llavors, aquí sí que posem un nom d'entenedor. Per exemple, en aquest li diem verd, en fons. Tindrà una ombra de fons. Li dic d'acord, i ara aquí amb el botó dret del ratolí li dic modifica i puc aplicar totes aquestes opcions aquí. Organitzador, la pestanya organitzador és el nom que li hem posat. Aquí posem el nom de l'estil, és a dir, encara no hem aplicat cap format condicional, per tant, posem un nom entenedor per com serà la cel·la, no per com serà el format condicional. O sigui, no puc posar que aquesta cel·la verd en fons perquè és major que 5, no. No hem de posar cap condició, això és només com quedarà la cel·la quan li apliquem un format condicional, O sigui, és només el nom de l'estil. Ara li donarem el format que volem. Per exemple, sí que volem que tingui nombres decimals, que si és negatiu en vermell, el que passa que per les notes, per exemple, aquest no seria el nostre cas, separador de milers tampoc en el nostre cas, però li podríem donar. La lletra, volem que quan sigui major de 5, posi un altre tipus de lletra. Efectes de la lletra. Podem dir que el tipus de lletra, com que ara nosaltres ho volem positiu, que sigui un color més verd, llavors també li podrien dir, aquí va apareixent la previsualització prèvia, aquí li podem dir sobre ratllat, si jo vull que a sobre m'aparegui una línia o no. Normalment això no es fa. Ratllat també podríem dir que el tatxés, però no és el cas, tampoc, sense. Subratllat. Podríem dir que el puntegés de verd aquí sota, però això normalment no es fa. Efecte relleu contorn, que queda així com un títol, ombra, que també queda molt més ressaltat. Mira, ara aquest el deixem per provar, però tampoc normalment es fa. Alineació, també podríem dir que l'alineació del text sigui centrada, centre, vertical, centre. Això centrat a dins de la cel·la. Orientació del text, podríem dir la inclinació del text, que tampoc és el cas. Vores, les vores, podríem ressaltar les vores amb un contorn negre o no, deixar-les tal com estan. Aquí hi ha 1000 efectes. Estil de l'ombra, jo podria dir que aquesta cel·la tingui una ombra a la dreta, amb la distància de l'ombra, moltíssimes coses. El fons, vull que el fons de color sigui verd, ja que són els positius, doncs que sigui aquest verd o un verd una mica més clar, i fins i tot li podríem dir la protecció de cel·les.
Quan jo li dic d'acord, ara aquí m'apareix aquí, això ho tanco, ara jo aquí si poso un 6, m'apareix el número aquest perquè li havia dit 2 decimals. Si jo poso aquí un 4, també, perquè encara no li hem donat el format condicional. El primer que he de fer ara és esborrar aquest estil, perquè si no em queda aquí fixa, llavors no m'aplicaria el format condicional. I ara sí que vaig a format condicional i a condició li dic, per exemple, que si el valor de la cel·la és major o igual que 5, aquí baix ja m'apareixerà l'estil que jo he definit abans, que és aquest verd en fons. Clico aquí i li dic d'acord. I ara aquí quan escric un nombre, 5, ja m'apareix el format. Per suprimir els estils, clico aquí a la icona i els que són del programa només me'ls deixa modificar o amagar, però els que jo he creat me'ls deixa suprimir. I aquí també suprimir. Quan jo ja tinc una cel·la en format, la puc clonar i no haver de tornar a aplicar tot l'estil. Per exemple, jo aquesta, el que hem dit, si tinc un 5 m'ho marca amb aquest format, i ara, per exemple, aquí també tinc un 6, i vaig aquí a aquesta opció, o sigui, selecciono la cel·la que té el format, clico l'opció de clonar, enganxo a l'altra cel·la i em copia el format. Si ara aquí escrivís un 4, doncs no me la marcaria en verd. Si ara aquí tingués diverses notes amb diferents cel·les, per clonar el format faig un clic aquí i clico 2 vegades. Aquesta icona queda com enfonsada, com seleccionada, i puc anar fent clic a totes les cel·les que jo vull. I em va marcant amb el format que toca a les cel·les que estan aprovades. Per deseleccionar aquesta opció, perquè si no m'apareix aquest pinzell, aquesta icona de format, faig un altre cop doble clic. I quan ja està desactivada ja no m'apareix aquesta icona. Imaginem que ara totes aquestes cel·les volem que tornin a quedar normal, sense aquest format. Les selecciono, botó dret del ratolí, i li dic neteja la formatació directa. I desapareix el format aquest que li havien aplicat amb estil. És a dir, que per aplicar format condicional podem utilitzar el format propi del programa, que són els estils aquests, d'acord? O bé nosaltres podem definir un estil superpersonalitzat que apliqui format condicional a les cel·les que nosaltres li indiquem. Una altra opció és l'escala de color, que és aquesta segona opció que tenim del format condicional. Nosaltres tenim 3 números, aquí ja el tenim aplicat, però aquí ho podem fer de nou. 1, 2 i 3. Seleccionem aquests 3 números, es pot fer amb 2, amb 3, amb 5, el que vulguem. Anem aquí, format, condicional, escala de color. Aquí per defecte ens diu que el valor mínim serà vermell, el 50% serà groc i el màxim serà verd. Aquí nosaltres li podem canviar els valors. Podem donar un color més tènue, un color que no sigui tan intens, el que nosaltres vulguem. I ara li diem d'acord i ens aplica aquest valor. Si jo canvio aquí els valors, que això és l'interessant, si jo aquí poso un 5 ara, per exemple, doncs em canvia el valor de les altres cel·les perquè el mínim d'aquests 3 valors aquí és el 2. Si ara aquí poso un 1, em torna a ser vermell. Si ara aquí poso un 10, el 2 també continua sent el més petit. Si aquí poso un 5, el 3 ara és el més petit, d'acord? Una altra opció és la barra de dades, que és molt semblant a l'escala de color. Si ara aquí selecciono, poso 3 números, com sempre podem posar més o menys, selecciono les 3 cel·les que contenen els números que vull formatar, me'n vaig a format, condicional, barra de dades. Per defecte, si nosaltres li diem d'acord, ens pinta cada cel·la en funció del valor que té. Si ara aquí li posés 10, me la pintaria molt més intensa i aquestes molt menys intenses. Si volgués canviar els colors, jo selecciono aquestes 3 cel·les i ara ja no cal que vagi al menú format condicional, sinó que aquí ja em diu formatació condicional. Clico aquí i tinc aquest botó de més opcions. Ara em marca en blau les positives, jo ara, per exemple, vull que me les marqui amb taronja, i que les negatives me les marqui amb alguna més destacat, en blau, per exemple.
i en plenament ja t'ho fa degradat, i això ja està bé. També podem fer un color, val? Però degradat ja queda prou bé, i d'acord. D'acord, val? I ara m'ha canviat el blau per al taronja. Si ara aquí posés un número negatiu, me'l marcaria blau, que és com l'havíem indicat. Aquesta opció d'aquí, que apareix una barra, és aquí, formatció condicional, és aquesta opció d'aquí. Eix, posició de l'eix vertical automàtic, color de l'eix vertical negre. O sigui, et marca dins de cada cel·la, en funció del valor de les altres, on està la línia que separa el valor. 1, tindríem aquí la línia i el valor cap a la dreta, 2, una mica més entrat que l'1, i menys 10, molt més cap a la dreta. D'acord? Si ara canviem aquest valor per menys 1, encara es veu més clar. Aquí tenim que el valor positiu està a la dreta de la barra, aquí és una mica més gran el 2 que l'1, i aquí el valor negatiu està a l'esquerra de la barra. Això ho podem formatar al nostre gust. Botó dret, formatació condicional, i si no volem aquesta opció, li diem cap, li diem d'acord, i ja no apareix aquestes barres. Una altra opció de forma condicional són el conjunt d'icones. Jo ara, per exemple, aquí tinc aplicades unes fletxes que m'indiquen si el valor és més alt, si és mitjà o si és inferior, en funció de les altres cel·les. Entro els valors d'unes altres cel·les, selecciono, format, condicional, conjunt d'icones. Aquí n'hi ha moltíssimes. Fletxes, banderes, semàfors, signes, aquí hi ha el valor de 3, aquí hi ha el valor de 4, el valor de 5, i l'únic que sí que li he de dir, per exemple, ara jo vull semàfors. El que sí que li he de dir és els valors. Per exemple, aquí, quan un valor, si estem amb notes, per exemple, si hi ha un 4, que és aquestes notes així una mica negociables, si jo li dic 4, que me'l marqui taronja. Si a partir de 5, que me'l marqui verd. I aquí li he de donar valor, en lloc de percentatge valor. I ara li dic d'acord, i em marcarà les que estan per sota del 5 en vermell. Si jo poso aquí un 4, també em marcarà en vermell, aquí amb taronja, perdó, el 4 amb taronja. Si el poso per sota del 4 ja me'l marca en vermell, i si el poso per sobre de 5 ja me'l marca en verd. A més, li podem anar afegint condicions. Jo clico aquí ara formatació condicional. Aquí només tinc una condició, però li puc afegir una altra condició. Aquesta l'havia editat abans, la suprimeixo. Ara aquí li podria afegir una altra condició. Li dic afegeix, i ara vull que si el valor de la cel·la és igual a 10, que me la destaqui, i puc triar un dels estils que jo he creat abans, o per exemple, jo vull que sigui l'estil bo. A part de les icones, també me la marcarà verda. Li dic d'acord, i ara jo, per exemple, si aquest li poso 10, a part de la icona del semàfor, també me la pinta amb el format condicional que li he dit. Això d'afegir condicions ho podem aplicar a escala de color, barra de dades, conjunt d'icones, etc. Selecciono, botó dret del ratolí, formatació condicional, i aquí podria afegir una altra condició. Aquí només en tenim una, afegeix, i m'apareixeria la condició 2. Ho podem aplicar abans, després, durant, quan vulguem. També podem canviar-ho, a la mida que ja tenim aplicat un format, botó dret, formatació condicional, i aquí en lloc d'icones puc triar escala de color de 3 entrades, i tornaria a l'opció que teníem aquí davant, aquí dalt, escala de color. O sigui, des d'aquí mateix puc triar tot això d'aquí, barra d'icones, joc d'icones, el que sigui. L'opció data és una mica més limitat, però també està bé. Si ara aquí poso una data, per exemple, la data d'avui, 20 del 12, 2022. Clico aquí, format, condicional, data. Només em deixa triar si la data és avui, ahir, demà, els últims 7 dies, aquesta setmana, la setmana passada, etc. Però, està bé, perquè, per exemple, jo vull saber, tinc un conjunt de dates, i vull saber quan serà l'any vinent. Clico aquí, li dic d'acord, i vull que en lloc d'advertència m'ho posi bo. Els que siguin més enllà del 2022, que me'ls posi de color verd. Li dic d'acord, i ara aquí canvio el 2 per un 3, i me'l marca amb el format de l'estil bo, que és aquest verd amb el fons verd. Si ara torno a posar aquí una data inferior,
no me'l marca, o sigui, m'està reconeixent tot el que serà l'any que ve. I el que està molt bé és l'opció gestiona, perquè t'apareixen tots els formats que has aplicat al full. Anem aquí, format, condicional, gestiona. I aquí ens diu el rang de cel·les i el tipus de condició que li has aplicat. Llavors podríem escollir qualsevol, joc d'icones, edita, i podríem modificar. En lloc de 3 fletxes, doncs 3 semàfors. D'acord? Li dic d'acord, i m'ha canviat aquesta opció d'aquí. Format, condicional, gestiona. Qualsevol cosa que li he dit, per exemple, aquest era les barres de dades, el joc d'icones, la data, que és el que havíem dit, que és aquest d'aquí baix. D'acord? Està tot aquí relacionat amb l'interval de les cel·les que conté i la condició. La podem suprimir, editar o afegir-ne una altra. Està molt bé el format condicional perquè tu quan tens una cel·la que compleix una condició te la destaca. La destaca amb el format que tu li diguis. Per exemple, està aquí el menú inici, format condicional, i tenim totes aquestes opcions. Normes per ressaltar cel·les, normes dels primers darrers valors, barres de dades, escales de color, conjunt d'icones, que està molt bé això. Més normes, també podem fer servir fórmules, ara us ho explico tot. Per exemple, normes per ressaltar cel·les. Jo en aquesta cel·la li he aplicat un format condicional que si el valor és més superior a 1, me la pinti groga. Si jo aquí poso un 0, no me la pinta groga. Si li poso un 1, tampoc me la pinta groga perquè no és més gran que 1, però si poso 1,1, ja me la pinta groga. I això, quan tenim moltes cel·les complertes, quan tenim moltes dades, va molt bé per ressaltar visualment i per destacar coses concretes que nosaltres volem. També, per exemple, hi ha una opció que és seleccionar dues cel·les i que ens destaqui els valors duplicats. Jo ara, per exemple, si creés aquí una taula amb uns quants números, 4, 5, 6, jo què sé, me'ls invento, 4, val? Imagineu que tinc aquí una taula gran, ara l'he fet molt petita però la tinc gran, selecciono tot això, vaig aquí a format condicional, normes per ressaltar cel·les i aquí dic valors duplicats. I de seguida em destaca els dos que estan duplicats, que això també va molt bé per ràpidament localitzar el que tinc duplicat. D'acord? Una altra opció és normes dels primers darrers valors. Aquí tenim 3 cel·les i, per exemple, aquí volem destacar el que està per sobre la mitjana. Doncs clico aquí a format condicional, la segona opció que és normes dels primers valors. Aquí hi ha moltes opcions, aquí podeu anar remenant. Per exemple, per sobre de la mitjana, per sota de la mitjana, ara tenim per sobre, clico aquí, emplenament. Els emplenaments hi ha els que tenen per defectes el programa, que són aquests d'aquí, o jo li puc dir format personalitzat. Jo vull que ara em destaqui el que està per sobre de la mitjana en plena de color groc, o taronja, és igual, taronja, d'acord. I ara li dic d'acord i em marca de taronja el que està per sobre la mitjana. Barres de dades. Barres de dades està molt bé perquè tomba amb gradient o amb sòlid proporcional als valors de les cel·les que jo he seleccionat. O sigui, no només d'una cel·la en concret, sinó de les que estan relacionades. Jo, per exemple, he seleccionat aquestes 3 cel·les, li dic format condicional, barres de dades, aquí tenim emplenament de gradient o emplenament sòlid, que això és igual, el que us agradi més, i quan jo clico aquí, se m'omple en funció del valor. Si jo aquí posés un 10, m'augmenta el valor aquest, el gradient aquest, i em disminueix els altres, que està superbé. Si li poso, jo què sé, un 30, que és un número molt gran, encara em disminueix més l'1 i em disminueix més el 3. O sigui, en funció del valor de les altres cel·les, no només d'una cel·la, d'acord? Si poso aquí 50... Fa com un percentatge. Sí, fa com un percentatge amb gradient, i visualment és molt efectiu perquè saps ràpidament a quina proporció està de les altres cel·les. Escales de color és molt semblant,
O sigui, aquí en lloc de triar barra de dades tries escales de colors, que és això d'aquí, també format condicional, escales de colors, també n'hi ha un munt, d'acord? I conjunts d'icones, bueno, és curiós, tot ve a ser el mateix, tot és molt visual, però en lloc de fer-ho amb barres de dades, escales de color, doncs icones, doncs selecciones això, format condicional, conjunts d'icones, i també n'hi ha un munt, n'hi ha moltíssimes, hi ha fletxes, hi ha semàfors que en diuen, indicadors, banderes, estrelles, bueno, el que vulgueu, Per exemple, vull posar estrelles, doncs també afecta tots els valors. Si ara aquí poso un 10, doncs pinta l'estrella més plena. Si aquí poso un 1, doncs pinta l'estrella més sense emplenar quasi bé. També li puc canviar a qualsevol moment, conjunts d'icones, ara jo vull banderes. Doncs el mateix, escric aquí 50, aquí escric 30, i va canviant de color en funció dels valors. Això està molt bé. L'altra opció, que està molt bé, és fer servir una fórmula dins de més normes, o sigui, des de qualsevol format condicional sempre em surt més normes. Des de qualsevol que hem vist abans sempre hi ha l'opció de més normes. Clico aquí més normes i aquí hi ha un munt de coses més. Això també us ho anireu mirant mica en mica. Per exemple, jo puc aplicar format fent servir una fórmula. Fer servir una fórmula per determinar a quina cel·la s'ha d'aplicar el format. Les fórmules són això que us he posat aquí. O sigui, a la cel·la que estem s'ha de posar primer igual a la cel·la que estem. Espera, ho farem una altra cancel·la, ho farem una altra cel·la. Aquí, format condicional, qualsevol que posi més normes. Aquí, fer servir una fórmula. Hem de posar, ara estem a la cel·la K22, doncs hem de posar igual K22 i la fórmula. Per exemple, aquí he posat que si la data és més gran que avui, li donarem un format concret, d'acord? Per exemple, aquí, si la data és més gran, és més petita, ara ho farem al revés, més petita que avui, que la fórmula avui és la fórmula que ens retorna el dia del sistema, de l'ordinador, d'acord? Li dic que el format, que me l'empleni de color blau, per exemple, d'acord? D'acord, si és més petita que avui. Si jo poso una data de demà, per exemple, 11 de l'1 de 2023, no me la pinta de color blau. Si jo poso 9 de l'1 de 2023, me la pinta de color blau. O sigui, amb una fórmula determino que em pinti, que em ompli de format una cel·la concreta, d'acord? L'altra opció és, espera, esborro aquesta, ara després ho proveu, crear normes. Ara en funció, jo aquí tinc, per exemple, creo un rang aquí, li poso les vores, perquè així veig on el tinc, i ara aquí escriuré, per exemple, la lletra blau, escriuré el text blau, el text verd, groc, i m'anirà pintant de color en funció del que jo escrigui. Llavors, com ho fem, això? Seleccionem tot el rang que volem aplicar al format, anem aquí a format condicional, crear una norma, i aquí li diem aplica format només a les cel·les que contenen. Si el valor de la cel·la és igual a blau, jo escric aquí directament, blau, volem que ens ho pinti de color blau, d'acord? Ara jo aquí escric aquí blau, m'ho pinta blau, blau. Ara vull afegir més normes perquè no en tinc prou, ja vull que ja apareixin més coses. Doncs vaig aquí a administrar les normes, és aquesta d'aquí, i aquí li dic nova norma. Ara vull que, a més d'aplicar format només a les cel·les que contenen, valor de la cel·la igual a groc, i vull que m'ho pinti de color groc. Li dic d'acord, i ara ja tinc dues normes, d'acord. Aquí li poso groc,
i m'ho pinta groc. Tota l'estona que jo, dins el rang que he seleccionat al començament, si ara jo poso aquí groc no m'ho fa, perquè no està dins el rang que he marcat abans. I encara puc afegir una altra tercera norma, una tercera, una quarta, una cinquena, les que jo vulgui, administrar les normes, i ara aquí, nova norma, i també aplica format només a les cel·les que contenen igual a vermell, i que m'ho pinti de color vermell. D'acord. D'acord, ara ja tinc 3 normes, d'acord, i jo quan escric aquí vermell, m'ho pinta de color vermell. D'acord? Qualsevol que escrigui, ho he d'escriure igual, si escric vermell sense una L no m'ho farà, d'acord? Això està molt bé, perquè ens identifica un text amb un format, està molt bé. I, per exemple, el que volem fer ara és suprimir tot això, perquè això ens queda com marcat i llavors, és molt fàcil seleccionar, format condicional aquí, esborra les normes de tot el full, o esborra les normes de les cel·les seleccionades. Faig un clic aquí i ja està, i em desapareixen tots els colors. És una manera ràpida, també podem copiar en blanc i m'ho carrego tot, però bueno, si volem esborrar les normes ho fem per aquí. I administra les normes, des d'aquí format condicional, administra les normes, et surten, dius, d'aquest full de càlcul, et surten totes les normes que has aplicat fins al moment, que és el que hem estat fent ara, d'acord? Llavors, vas una per una i la modifiques o l'elimines. Per exemple, aquesta la puc suprimir o editar. Jo clico aquí i edito la norma que he creat abans, d'acord? Perquè moltes vegades tenim les normes aquí i si cliquem aquí format condicional no ens apareixen. O sigui, hem d'anar a administrar les normes perquè ens apareixin i llavors puc editar-la i canviar-la. Jo si aquesta no m'agrada, doncs aquí canvio i ja està, d'acord?